Hola, avui estic al mòdul de metalls en memòria de forma i us explicaré una mica com funciona. Aquí veurem metalls amb propietats més o menys excepcionals. El metall que tenim aquí és nitinol. És una aleació entre níquel i titani. Aquest metall té la característica que recorda a la forma en la que va enforjar. Torna a la seva forma original quan el calentes, ja sigui amb foc, però també, per exemple, la nostra temperatura corporal ja és més que suficient perquè torni a la seva forma original. L'arruguem, de qualsevol forma, és igual. Apliquem calor, en aquest cas és un encenedor. Llavors veiem aquí com va canviant la seva forma fins que finalment arriba a la seva forma original. Això d'aquí ja us podeu imaginar els avantatges que té. El que a mi em sembla més espectacular és a nivell de la medicina, en el cas de quan es forma un tap a les venes, que es forma un trombo, mitjançant un petit orifici i implementar un petit tros d'aquest filament que s'hagi format en forma de molla i amb la calor corporal que ja sigui suficient perquè s'expandeixi i així permetre passar la sang. T'apassiona la ciència com a mi? Doncs envia un vídeo explicant una notícia científica a la web Explica'm la ciència.